Es un programa educatiu que pretén exercitar-te en l'estudi de la climàtica de la teva aula. Dins de la motxilla bioclimàtica hi ha diversos aparells, però nosaltres vam servir el distanciòmetre làser per a medir com podíem aguantar a la classe sense oxigen. Nosaltres volíem verificar que podíem aguantar un període de 72 hores amb 12 persones a la classe sense ventilar-se. Per això vam utilitzar el distanciòmetre làser i la calculadora. Per fer el càlcul adients necessitàvem saber la llargada, l'amplada i l'altura. Amb això vam descobrir el volum. Sabíem que l'oxigen era un 21% d'aquest volum. Només necessitàvem buscar el consum que tenia una persona per minut i vam trobar que eren 250 mil·lilitres per minut. Sabent això, vam fer els càlculs i ens va donar que aguantaríem a aquesta aula 207,3 hores. Això 12 persones. I com una classe sencera són 24, ens sortien que els resultats eren 103,64 hores que aguantaríem. En conclusió, nosaltres vam dir que aguantaríem 72 hores, però els càlculs van dir que aguantaríem 207,3 hores, així que vam tenir un error bastant greu. Una vegada fets els càlculs ens vam donar compte que la nostra hipòtesi estava malament, perquè vam donar-nos compte que duraria l'oxigen a la nostra classe 207 hores amb 3 i amb 12 persones dins. Nosaltres creiem que per a que les mesures siguin més precises necessitaríem calcular millor la classe. No estic dient que sigui un error de mesura de l'aparell, sinó de l'operador, o sigui nosaltres, perquè la classe no és totalment quadrada i nosaltres només vam fer 3 mesures: altura, amplada i llargada. Això vol dir que la vam mesurar com si fos quadrada i no és així. Espero que us hagi agradat el nostre experiment o pràctica i que us sigui de molta utilitat.